Culminant uns debats que s'han produït durant un any en el marc de la Fundació, també en col·laboració amb la FEPS, on hem estat analitzant l'impacte de la digitalització en el mercat de treball, quin també és el paper dels sindicats, aquesta desregulació en aquest marc legal en què es troben molts treballadors avui cada cop més precaritzats, i també en una part positiva, quina oportunitat pot generar aquesta digitalització en reptes que tenim pendents, la transició energètica, el reforçament del sistema de protecció social o la reducció de les desigualtats també de gènere. Em sembla que és un debat que avui no acabem, malgrat tot, que l'esquerra i des de la socialdemocràcia, les fundacions progressistes hem de seguir treballant en aquest sentit i esperem que puguem seguir tenint debats com aquest que hem tingut avui a Barcelona, a altres indrets europeus, i aprendre en polítiques concretes que s'estan produint tant a nivell de la Unió Europea, que comencen a emergir recomanacions o bones propostes, o també en altres països europeus que tenen una mica més encaminat com per on ha d'anar el futur de la regulació per no deixar el mercat a la llibertat del mercat l'evolució de la transformació digital.